la tercera obra d'esta primera part és un sainete, s'ha dit també sarsuela valenciana. És un sainete de nom La Caraba, escrit per al nostre compositor Ángel Bernal Benito, compositor bocairentí, nascut el dia dels enamorats de 1893. Va ser el primer director de la Unió Musical que dirigís des de 1924 fins a l'any de la seva mort en 1939. És el compositor de l'himne de Bocairent, com tots sabeu, que s'estrenava el 2 de febrer del l'any 33, amb lletra de Julián Herrero i que tindrem ocasió d'escoltar-ho i cantar-lo en la segona part d'aquest concert. Pues no m'estenc més i presente ja a Boni Carrillo, barítono, a qui va interpretar-nos esta ària acompanyada per l'Associació Unió Musical de Bocairent i dirigís, com no, per José Rafael Pascual Vilaplana. La següent peça és d'una sarsuela. Esta volta el compositor no és ni bocairentí ni valencià, sinó manyo. Es tracta de Pablo Luna. El mestre Luna és conegut sobretot per les seues sarsueles que molts coneixereu i entre les que destaquen Molinos de Viento, El asombro de Damasco, Los cadetes de la reina, La pícara molinera i la que escoltarem a continuació, que és El niño judío. D'esta sarsuela el tros escollit és la Canción Española, que és un cant d'exaltació a l'orgull de ser castissa, serrana, manola i espanyola. L'escoltarem en la castissa veu i serrana interpretació de Maria Rivera.